apretes. Molt bé. Arribarà fins al conill? És un conill. Sí. Un, dos, tres. A veure què fa, prova. Un, dos, tres. Des del gos, un. Molt bé, un, dos, tres. Has de plantar tres vegades, Narcís. Un, dos, tres. A veure si ara hi va. Un, dos, tres. Tres. I ara qui més? El motor? Molt bé. Un. A veure si arriba. A veure si arriba fins a la pastanaga. Molt bé. Junts. Un, dos. Dos. Vale, doncs fes, què has de fer? Un. No! I ara? I quantes vegades has apretat la fletxa? Dos. A veure. O tres. Heu de comptar ja? I dos. Vale. Vale, i ara un cop arribar, no? Sí. I ara avançar. Quants? Sí. Un, dos, molt bé. Dóna-li, a veure si ho fa. Vale, Ona, tria una altra figura. Hem vist que vols triar? Una altra petita? Este. He anat aquí. Vale, Andreu, des de com el tens, fes el gran. Molt bé, Andreu. Perfecte. Ara des d'aquí, tu feliç allà a Sant Joan, vull que vagi en aquesta clàusula. A veure si ets. Un. Ja està l'Andrea. Ja està l'Andrea. Guau. A veure si me'n recorda aquí. Vinga. Molt bé, l'Andrea. Voy a jugar con la tiro.